Hola, què tal? Soc Robert Bellsolà, el director de la pel·lícula Passi el que passi. Passi el que passi. És un bon títol, no? Estem estrenant samarreta i avui estem aquí a l'Hospital Trueta, a l'hospital de Girona més important, i no estem aquí perquè hàgim rodat una escena de la nostra pel·li en l'hospital. No, estem aquí per una causa benèfica importantíssima, diguéssim que és el vídeo més important que estem fent, i degut a que tenim aquests 4.000 i pico fans ara en el Facebook, hem considerar que havíem d'apoyar una causa importantíssima perquè tenim uns amics que són els amics de Xarop Clown, que són uns pallassos que a veure, s'ha aparegut, sí, tenim aquí els pallassos, ja són dues pallasses de fet, i estem aquí per... Veniu un moment, no us espanteu, no me deixeu sol, no me deixeu. Una a cada costat. Sí. Bé, tenim aquí les pallasses. Hola, pallassa. Hola, bon dia. Bon dia. Hola, bon dia. Bé, per què estem aquí amb els pallassos de Xarop Clown? Pues perquè hi ha un dia aviat, quin dia és? El dia 5 de desembre. Sí, és un diumenge. Un diumenge 5 de desembre. Què passa el dia 5 de desembre? Què feu? Què munteu? Una marató de somriures. Això. Una marató de somriures. Perquè aquests senyors, no sé, expliquem-ho, es dediquen a fer riure els nens que estan aquí a l'hospital, malaltons i tal i qual. Aleshores, ells van 2 dies per setmana i els fan riure, el qual és una cosa superimportant, com us podeu imaginar. I aleshores, aquest dia 5 de desembre, fan aquest marató de somriures a la Planeta, crec que és? Sí. A la Planeta, a la sala de la Planeta, i fan dos passes. El primer passe és a les 11 del matí. I el segon, digues tu, va. A les 5 de la tarda. Per tant, a les 11 i a les 5 de la tarda, a la Sala Planeta, el diumenge 5 de desembre, aquests senyors fan un espectacle per recaptar diners per la seva causa, que és, evidentment, la millor de les causes, que és provocar el somriure als nens que estan malalts, i vaja, us esperem a tots, heu de venir, heu d'estar amb ells aquest 5 de desembre, amb aquests pallassos que estan ajudant aquí a provocar somriures als nens a l'hospital. I ara els deixem, que em sembla que se'n van a què fer? A treballar una estona. Sí. A riure i a jugar i a fer tot. I a fer música i cantar i aquestes coses. Sí, i bueno, te podem fer un petó si vols. Sí, un petó. Heu vist quina sort que tinc? Pues se'n van a currar, vinga, va, adeu!